Vaig a ser càrtel. Espereu, per favor. Víctor! Víctor és el seu pare, Víctor? Sí? Sí. El seu pare? El seu pare en 58 anys. Això ja grava, ja? Sí, ja va. No, això No em dic qui és, dir, no em dic qui és. Calla! Sí. Ara m'he escapat. No és tard per aquestes coses. I s'ha de criar que ne comencem a ser pocs ja. Sort que no he dit res més. Ai, no m'he empunat. Però, escolta, ha sigut... No es pot dir res més. No es pot dir res més, vale, però vull dir, no ha sigut pare sense voler, allò que dius... Això no ho sé. Això no ho sé. Ah, vale. Això no ho sé. Vale, tampoco vas a corto. No parles en aquí, no parles Quina patada al fang. Com estàs? Digue'm com estàs, que portàvem dies sense... Massa dies, ja ho saps. Massa dies, home. La gent no m'ho troba a faltar, la gent. La gent vol de lliurar, Home, la gent. Sí, home, és que estàvem canviant de pèl. I estàvem deixant-lo més llarg, no? Claro. I tampoc podíem anar allò. Ara en busca d'entenent, del pèl. Ara no tinc ni idea. Però de moment no el tallarem. Com no tenim ni idea, normalment en aquests casos, de dir, xec, lo vull llarg, lo vull curt. Però és que de moment no el vull tallar. Pues llavors és a dir, mos mantenim en aquest sistema, mos posem guapos, mos deixem tal qual, i la pròxima tallada, si decidim canviar, doncs decidirem canviar. Vale, ja està. Entens? Home, però ja que gravem m'has de fer... Home, Si convé tallar una mica, se talla, no? que agarraré les tisorets, les agarraré. Farem veure que tallem, si convé. Vale. Que es vegi un abans i un després. Se veurà un abans i un després, tu ja ho saps. Home, ara m'agrada així llarg, el llarg me queda bé. Te queda molt bé. Sí. A mi m'agrada més com te queda llarg, que ho han provat tot. Molt llarg tampoc. Home. Allò de Maradona no. No, de Maradona no. Home, però Maradona encara. Maradona ell sí, però el pèl per a tu no de Maradona. T'aviso ara ja. Guai. No, perquè, home, també em vas ajuntar que portaves uns quilets de creixuda de gimnàs. Pesava més. Estaves més... Ara no em pararia de malament roba, Ara et quedaria millor, però el que passa que mos fa cap el pèl. Mos fa cap, saps? Sí. Jo sempre penso el mateix, ara que m'he primat m'he deixat el pèl llarg i sempre fa cap. És que tinc el cap molt gros, I ple. Gros i ple. Sí. Però igual que tot això és intel·ligència. Pos. És ple. Intel·ligència. A veure. Això. Així, molt bé. Bo. Jo vull parèixer a Cristianet, lo de Brefrufes. Molt bé. Sí. Vull parèixer amb ell. Cristian només n'eu. És com Thor. És com... Sí. De Cristian ets molt guapo per a nosaltres. Sí. Llavors, ell vol que... Ell me diu que vol el teu pèl. Jo vull semblar-me en ell. I semblar-te en ell. Home, doncs per semblar-te en ell has de fer kite, has de portar el pèl llarg, Però això és difícil. Una vegada me va ensenyar a fer motocultor d'este, com se diu? Skate. Motocultor. Skate! Igual eren les 6 del matí, tornant de fiesta, una bufa con piano. Mare, allí ho heu intentat, allí l'únic que pot ser és prendre mal. Ara m'ha desaparegut una cadira. Un cop al cadireta. cap i tot. Mare, també ho que dius, ara xec. Sí. Hola, a la matinada només n'hi ha per aprendre mal, ja? No? No es poden fer aquestes coses al matí. Així, però pensa que els abdominals d'ell i el pit d'ell no te'l puc fer, No, això ve de sèrie, sents? Això ja és una altra cosa. A veure que ne tinc, Però estan una mica més amagats. Estan amagadets. Sí. S'ha de fer una mica de cardio i s'ha de fer Però una mica... tinc força, trobo. Força. No força de voluntat, força de força. Jo trobo que si mos haguéssim de pegar, el guanyaria, Però com Strong? De força? Oh! No, mano meu. Strong... No. Quina forçada, manes. Que un dia m'agradaria provar la pinzeta esta de Strong. La pinzita? La pinzeta en quilla de la força. Ah, sí. No em digues si no et llama, tu. Sí, ja ho he provat, jo, en el futbol. Ja estem. En el futbol ho vaig provar. Una forçada, sí. A quan? A quan anaves? 40 i alguna, em penso. Home, 40 i alguna és forceta, Que van sortir els No, electricistes. però ho feia... Ja van sortir aquells electricistes, un va fer 60 i pico i 70, Una barbaritat, mare meu. N'hi havia que en feien més, de l'equip. Jo el que era molt bo era... Hi ha una prova que és de força de cames, que te ficaven en una corretja Esta és bona, i t'ho ficaven en terra i Sí. les havies d'aixecar. Ostres. Los vaig rebentar tots, tio. Mare... Sí, home. Jo també xelaria, també, de fer cames. Gimnàs, entreno, Oh, no parar. que bo, Sí. que bo.
Bé. La qüestió és fer esport, Sí. Esport, cuidar-nos, la ment també. Adeu. T'he canviat... Adiós, Ona. Adiós, guapa. Adiós. Adéu. Adeu, Joana. Me'n va passar una. Que vagi bé. Va ser ahir, però claro, la gent no sabem com mirar este vídeo. Però vaig anar a entrenar, tio, i ja és la segona vegada que em passa. Quan passo de 0 a 100 en poc temps i l'ambient és molt gelat, Mira, t'agotes. no, comença a cremar el pit, Mira, l'esòfag, la boca de l'estómac, mare. la gola Com una ardera, vaiga. i les genives. Sí, però no em ve això no em ve de la part de l'estómac, que m'ho noto. Me ve de la part respiratòria. Tòrax. Si hi ha algun metge que senti això, que mos ajuda, home. Que mos ajuda. Perquè potser no fem un altre vídeo, m'entens? Si torna a passar. Per què? Te pareix que m'agafa alguna cosa? No, home, no, Ah. Home, no t'has de pensar. No, Joan, no hem de pensar que si mos fiquem aprensius... No, jo sóc molt aprensiu, Jo me diuen, te fa mal a l'orella i no em fa mal, i em fa mal al cap d'una setmana. I vaig al defumador i em diu, estàs com fort com un roble. I a l'acte em passa tot. I a l'acte passa. Che, com pot ser això? Però ja has pagat el que tocava. Vaig anar a un metge, tens o fetge carregadet, i va dir, i jo dolent 4 mesos. I dic, res, he d'anar al defumador, a que em sanege. Vaig al defumador, tio, mira la màquina aquella, tens un cor espectacular, aquí mai ictus, en la horta esta, no sé què, no sé quantos, fetge, perfecte, diu, noi, aixeca't i vés-te'n a casa que estàs de puta. Guai. No he tingut mai més mal. Claro. És tot el que mos posen i han dit al cervell, Sí. i aquí mos afonen, mano meu. No, però jo m'ho vaig sentir de veritat, Guai. Home, m'he dit així de cop, quan una cosa et ve de cop, i tens ganes d'entrenar, tens ganes d'acabar l'entreno, i et ve de cop això, us has de parar. I això va ser el final de l'entreno? No, al començament. Home, si és el començament ja. Mal assumpte, Jo crec que arribes massa espitós, potser te fas cafè abans d'entrar-ho, No. I portava 3 hores que l'havia fet l'última menjada, vull dir, de digestionar bé i tot això. Això ho vaig buscar per ChatGPT. Que comencem. Pensa que aquí no ho diuen tot clar tampoc, I si pagues te donen informació més, i si no pagues no. Home, Pago ja, pago. Sec, molt bé, així m'agrada. Pago i li vaig dir que ara tot això, que m'ho has explicat, vull que em redactes un text perquè la doctora Marín ho entengui, això. Ho fa. Ho fa, claro, ho he enviat de la meva salut. Jo l'altre dia li vaig enviar unes proves xunguetes i em va dir, vés en un metge. Va ser sincer. Ell no es va inventar res, tio. No, ell sempre recomana que vagis al metge. metge. Això és recomanable que vagis en un metge. Això pot ser allò, però te recomano que vagis al metge. No, aquí no va dir ni això ni allò. Va dir, vés al metge que això t'ho va mirar el metge. Dic, vale, doncs, adiós. I així ho he fet. El metge i anat, Però no s'hi ha res, No, mira. No s'hi ha res. Pensa que això, mentre estiguéssim aquí parlant... Això podria ser amor, també. No? Amor? Que estic enamorat. Pot ser? Home... Podria ser o no? Una mini ardera per l'amor? Claro que sí, una mini. No sé si mini o no mini, però... Ardera, estava allà encès. Sí, estava encès del tot. Vols dir que no és alguna d'allí que et dona classes? No, és d'aquí baix, Home, però tampoc... A veure, que allí n'hi ha que no són d'aquí baix, Claro, quadra, això quadra. Claro, no sé res, bueno... Les professores són sagrades. Les professores no es toquen. No es toques, professores. Professores són sagrades, tenim per ensenyar-te. Només estan per ensenyar-te. No tenen ni bon tipus ni bon res. No. Fan escrúpol. Les professores fan escrúpol. No, home, tampoc escrúpol. Però hem de dir això, vale. S'ha de dir, home... No, home, escrúpol, feu bon vore i feu molta oloreta. No. Que és veritat. Feu bon vore i feu molta oloreta. Però, escolta, nosaltres no us hem de vore. No. Tu a peta anar a fer gimnàs i mirar... Ai. A les companyes les pots veure. A les companyes les pots mirar, les companyes. Són companyes. Jo diré la paraula companyes de treball. Companyes, Estem al mateix nivell, però les professores no, home. Professores és... Porta'm una tovallolita, ara m'he manejat... L'aigüeta, tu toca la suor i tu... Torca'm la suor, això, clar. Però en taller s'arran més, trobo, ho saps? Que allí s'arran Hasta siguen Sí, que bona taller, tio, m'ha sorprès això, M'agrada molt que taller faci esport. I apreneu, tots els iaios i iaies. Perquè ella ho diu molt bé. Ara faig això per a fer això. Ara faig allí per a fer així. I lo bo és la pota. La pota és un espectacle. Sí, doncs mira, no volia anar i li vaig dir, és que t'ajudarà. I físicament, ella està bé, que té una forçada. Però cada vegada que va no porta una truita pataca, no?
No. És que, claro, i ara què falta? Diu, la truita pataca. Home, jo en un gimnàs, si has d'anar i encantes de menjar Claro, truita pataca... en ell li ho va dir per dir, que Per dir... ja saps com ell, ja saps com és ell, que ell és així... i ell és així, però jo ho sabia que mai s'ho creuria, no vaig dir res. Mare, que bo. Dic, no vaig dir res, dic, i si arriba la truita de pataca ja s'ho trobarà. Mare, Contents. Pues, quan la va trobo. fer, la va fer. Home, claro. I li dius que et faig... Un estofat i te'l fa, i les paracotes... Les paracotes i te la porta la motet. Que bo. Te vindrà enrotllada la Les motet. iaies, Tet. Va, espectacular. Les iaies, Tet. Quina cosa més bonica. No tinc que anar cap a tu ja. No. No, Tat? No, però... Però les vas disfrutar. Tant una com l'altra. Una d'una manera i l'altra d'una altra. L'altra era de verdura i de casa i d'hort i de vianda. I l'altra era d'arròs, col i fesols. I 80 quilos en 11 anys, jo. Entens? 80 quilos, menja, fill meu, menja, que t'has de fer gran. Ara gran. Jo li dia, me faré gran a l'Oample, al costat de... Claro. A l'Oample, i aquí sí. Arribaven divendres a la nit. Carn rebossada, truita amb pataca i tomata fregida d'esta de les iaies, que estan 4 hores allí per afegir-la. Entens, no? Claro, i encara anàvem a tocar la banda, els tambors. Bona. El tambor a la banda, a l'espigador. Mare ta meva. Tremolaves tot. Com? Mira, anava a la xilita amb el tambor al mig, far com un jònec. Me'n recordo, me'n recordo. Jo dia, si segueix així malament. Pensa que m'he feien els macarrons? Que els retaves a les 10 de la nit. De la oliada que posava, una oliada fea. Però és que ells, abans com que passaven gana, provets, Sí. que van passar gana, ells se van traumar en això. I van dir, nosaltres a les nostres futures generacions no en passaran de gana. I si els fills ja van estar més viciats, compte els nets. Doncs mira, t'he diré una cosa. Ara, avui en dia, els macarrons se fan a la bolognesa, molta gent, no? Sí. Carn picada, no? I boníssims, Doncs maia no el sé, així. En fetge. Sí, tio. Oh! Maia feia, en pollastre. Oh! Fetget. I posava una llauneta de paté i tot. Ara, me creix saliva, perquè me'n recordaré tota la vida d'estos. Si hi arribes en la càmera, en acabat, veuràs els pèls de punta. Hasta les 10 de la nit, no es rotava, però clar, allò era un menjunje. Era la perfecció. Sí, I tomata de casa? de casa. No. I no era això, és que ho feia tot espaietet, tot xup-xup. La banda d'aquí baix era xup-xup, la banda d'allà dalt era més joc ras i patada al ventre i va, pues verdureta, pues això, pues allò. I en cap, pues allà dalt, pues matàvem tocinos. Claro. I fèiem el dia del mandongo, aquí baix diem mandongo. Sí. I un dia mos va escapar el tocino, ara li peguen, nano. I I ja comença a córrer el tocino, ja comença a tornar... Home, que digues. Pensa que he vist matar tocinos de tota manera. Va tornar el tocino? Clar, el vam agafar, Home, perquè va... el vam tornar a lligar. Però hagués tornat aquell tocino? Per compte propi? No, diu quan corre un tocino lligat. Quan corre un tocino lligat, quan pot arribar a córrer? Saps, no? El que li dona la corda. Tu t'has imaginat el tocino lligadet i tot, el que té cara cap amunt. Doncs no, lligat en un collaret, el que li donarà la corda és el que correrà el tocino. Ara, que bo, això. No et traumaves, No et traumaves. No, una miquetita sí, però com ho veia des del primer dia, Claro. era una cosa de casa, Però el que em traumava era el cop de martell. Claro. Após! Cristoferet! Após! No mando. Após lo mando. Ha passat algo perfecte. Christopher bé també, físicament, Christopher s'ha primat, no sé si 40 quilos o 35 o no sé quants. Bé. Ha un canvi. Jo entreno en ell. Nosaltres apostem per l'esport. Sí. Sí. Dormir 8 hores, si es pot. Oh, sí, cal dormir més, se dorm. Si s'ha de dormir, home, però diu un metge que no Diuen és que és bo. dolent, no és bo, Diu que no és bo. El que et dona el cos, però vull De dir que... 7 a 10. Des de 10 ja no. Hi ha dies que va bé no ficar-se l'arma. Si pots fer-ho. I que et desperta el costat. I que et desperta el cos. Ojo que un susto també és dolent, despertar-te en un susto. Ojo, també. De dir, m'he dormit, he fet tard, no, sí. A mi m'agrada en dilluns o en diumenge de matí no posar-me l'arma i que em desperti la xiquita i a les 7 del matí està... Diana, com jo ja sé que ella se desperta pronta, pues jo, Tu et despertes en l'alarma o no? Jo sí. O el teu rellotge biològic... Home, el meu rellotge biològic 2 segons abans, o 1 minut, o 10 segons... Se desperta, Pum. Sempre. Unes coses, costums. A mi em passa que ara he arribat a un nivell que me ficava l'alarma a les 8 del matí. Nivell Però- Dios, de Son Goku, has arribat ja? Sí. I ara ja el meu cos se desperta entre les 7 i les 8 i descansant les hores que tocava. Que bo. Sí. Bueno, l'altre dia que me van fer una manzanilla i Mare. penso que me la van pegar.
Mare... perquè no era Manzanilla. Era un té. I hasta les 4 del matí així em vaig a dormir. Mare, no és que tinguessis mal de caps teus, tampoc, no? No, mal de caps de què és? No ho sé, de dir un vídeo, no, sí, m'ha sortit. No, bueno, sí, feina i tot, però això m'ordeno, però... Ara, Enric, Estàs què? estic On fire? no vull dir-ho Estàs a perquè tope, les eh? coses bones me fa cosa dir les coses bones. Xec, escolteu-me. Me fa cosa. A la PM i tot. Xec, va, Perquè això, estem a un nivell terrible, ja. és que això és nivellasso, La PM és xalà, Se'n burlen una miqueta. Se'n burlen. Busquen burlar-se'n, els de la D'això es PM. tracta, també. Bah, Claro, però com a tu veure. ja estàs dins en este món, ja no passa Claro, res. la gràcia és que van fer agafen vídeos que penjo jo i que controlo jo. Clar. Una altra cosa és que vinguessin a casa meva i es fiquessin a gravar sense donar permís, allà saps? es burla, allí. Claro. Xec, i que bo, que bo. Pues això està molt bé, home, està molt bé. La PM, pensa que això és... tothom vol sortir la PM, el que no té vergonya vol sortir la PM. Claro, si em fa qualsevol cosa per sortir a PM. Vora, Lo ridícul, lo ridícul. Caure. Busquen caure i tot. Sí, sí. No te la fotis. Ja, no? No és així, això? No te la fotis. Pam, i surt caent. Claro, exacte. Bo. Sí, però què has fet per arribar a la PM? Què has fet? O ha sigut perquè tu ets màquina i has arribat a la PM en taer? No, jo m'ho vaig trobar això, ja, ni em van avisar ni res. Això és el millor que pot passar. Conec gent que treballa i tinc Veus? relació I va ser gràcia, I pim-pam. alguna vegada, mentre estan muntant algun vídeo, me passen foto i dic, mira, diu, estic muntant això, dic, sortireu este dia. Dic, molt bé. Hòstia, que guai, tio. I home, sí. Perquè bé, és la propaganda, la més bona, és la que te fan gratis, saps? Claro, que jo estic agraït que em fan propaganda, home. Claro, tio. Cada vegada que surto a PM em fan propaganda. Claro. Sí. És això el que penso. Quantes vegades has sortit, tia? Quantes? 3 vegades. 3 vegades a la PM. Sí, senyor. Bé, que això ja... Això és medalla de bronze, primer. Medalla de plata. I ara en això dels I medalla animalets d'or. i els conills i tot això... Una vam sortir al top 1, saps? Top 1! Lo millor dels millors, saps? És allò que diuen... Sí, no sé si era l'1 o el 2 o el 3, una d'estes. Però per a mi va ser com si fos l'1. Sí, estàvem per Perquè, davant. claro, era el primer. Claro, que era un anunci de... Saps l'anunci aquell de All Spice, que sortia en aquell negre, del cavall, que van fer una versió, això que estem parlant de fa anys, 2020, Molts anys, un mes abans de la pandèmia. I sortia un xiquet de Sant Jaume, que, pues, provet, no era negre, era blanc, no estava quadrat, era flaquet, i va sortir allí fent una propaganda de All Spice, aquí a casa meua, i en comptes de pujar al cavall i diu, estoy dalt d'un caballo, diu, estic dalt d'una igua, la lleva amb una igua aguantant igua. Este vídeo va sortir a PM, No ho sabia, això, tio. Sí. Este va ser el primer, Este va ser el primer. Ara... Te l'ensenyaré, encara me l'has de veure, este no l'he vist jo, Sí, sí. Bé? Que bé. Que bo, que bo. Que ara el segon va ser en Maé buscant núvia, Mare. i ara Sí que és veritat! hi ha lo dels conills. Sí, esta no, esta té massa... té bones mamelles, de dit, Una. Sí. Esta m'agrada, esta té bones Sí. mamelles. Esta. Esta. Tu, el mamelles, però que t'agrada a tu, me diu. És feta, esta. No. No, esta no m'acaba de jugar, cabrón, perquè tens una foto de Puigdemont. Home, tio. Una foto de Puigdemont, Però que en la veritat. llumanguilla pareixia una dona. I en acabat se va quedar en la pitjor de totes, claro. L'assassina. Xiquet. Però quina sort tindre uns lleus al món i viure, Molta sort. disfrutar-los, de veritat, És que em fas envejar. Sí? Perquè si jo soc molt de família i he sigut d'anar a dinar amb ells, he anat a sopar, he estat amb ells. Hem estat en família, Albert. Claro. I I el poble. I el poble. No es dona I veus les costums, també, la manera d'expressar-se, No ho canvia per res de món. la gent gran. Encara te fixes, a cada casa hi ha Hi ha uns costums, hi ha un hi sistema. ha sempre algun costum, algo que canvia, alguna expressió que canvia. Cada un té una cosa. Cadascú té una cosa. Sí, sí. Sí. Maé té un costum que és quan alguna cosa no funciona i ella està allí concentrada, te diu, calla, calla. Tu igual no dius res, però ella està allí, calla. I encara diu, quan ja s'està centrant i ho està trobant la solució, diu, calla, more, Calla, veure. calla, more. Calla. A mi m'aia sempre que entrava li molestava la meva veu, proveta. Jo tenia una veu tenora i parlava. I temps d'arribar i em deia, calla. Mare. Sí, però no ho deia com la teua, calla, així sense em voler.
I deu dia calla, aproveita, li cansava. I en demència senil, un dia vaig pegar un crit i em va fer calla, en esta bebota. I tu content? I jo, pues home, pues se'n va recordar de mi, tio. Claro. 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 que sí. A mi me feia en la paleta de matar mosques. Assossega't o... Pep! Diu, o et pegaré! Aquest força, Sí. Diu, o et pegaré! I m'havia pegat. No, claro, això és lo típic d'aquí baix, Te pegaré, I et va t'expulsaré. Ja t'han arreat. Després de rear-te... Ja m'has pegat, diu, per què pugui passar? Per què pugui passar? Per a quan te portis malament. Sí. Per a quan te portis malament. A vegades cobrava sense calé i dient això. Bueno, doncs per quan te portis malament. Però en cap, pues, sempre estan allí, i donen dinerets, uns 100 pessetes. Jo li Les guilandes, també. En pessetes, saps? Em fan un munt. Au, A la que em veuen, jo intento, en tema de diners, intento que no se n'enterien massa. Però, claro, quan patixo una miqueta en diners, ells pues has ho d'anar veuen, demanant. ells ho veuen perquè aquella setmana pues, igual no he carregat tant la compra, no he guai. anat a comprar, los esporgo cosetes. Guai. Llavors, ells patixen. Te però fa no et falta diuen, algo? què fas? No, al revés. No, te fa falta algo, Ja ho sé, diners, no sé què, molt content estic. Que bo. És bonic, Creu-me que hi ha gent que no ho té. Això és ser ric, això. Sí, és valorar els principis bàsics de les Això és ser ric, perquè diners potser no te'n donen molt, però són tons iaios, te'ls donen tons iaios i estan allí. M'entens o no? Sí, ho tinc claríssim. Per exemple, com t'ensenyen a fer l'anguila en suc. Tu n'hi ha jo. Va ser pesadet, tu. Sí. Va ser pesadet, però va ser... Ell també ho és, pesadet. Passa que a la tele no esteu acostumats a veure'l. Me deia, No esteu acostumats a veure'l. Pues bueno, home, esta setmana ha sigut la setmana de les dones, no? O de les mares, o com se diu això. El dia de la dona. El dia de la dona. Dia de la dona. Pues va per vosaltres, este vídeo. Va per vosaltres. Va per les dones. Pues sí. Vale? Perquè mos heu ajudat a Però ser que millors persones. No s'ha de celebrar el dia de la dona, tampoc. Bueno, No, que diuen no s'ha de celebrar. Bueno, perquè no, però sí, és s'ha un dia reivindicatiu per a reivindicar tot el que queda per a lluitar. molt bé. Passa que Aquí és el futur. el problema aquí és quan se confundixen les coses. Per què? Perquè a vegades dones poder, o sigui, quan dones poder a segons quines coses sempre hi ha gent que abusa. Tu ho entens? I les dones estan al màxim nivell de poder. Saps? Sí. Que va haver una època que no ho estaven. I estaven com a maltractades i molt malament. Vale? Però encara, o sigui, hi ha coses que, a veure, tu mires la tele, per exemple, Encara n'hi ha. i a la tele doncs, trobes un munt d'homes i un munt de dones, no?, per exemple, però encara hi ha coses, ara l'altre dia va sortir per una dona que se'n van donar compte, no?, que, o sigui, vaig a plantejar-te la situació, vale? Medicaments, ibuprofenos, paracetamols, medicaments, els homes ho senten bé, a les dones lo senten no tan bé i tenen més efectes secundaris. Què vol dir això? Què passa aquí? Que les dones són més dèbils que els homes? No, les hormones. Les hormones sí, però les dones no ho toleren tan bé. Són més dèbils que els homes? No. Però tu a simple vista, tu això ho veus i et penses que són més dèbils que els homes. Perquè no ho aguanten tan bé. M'entens el que vull dir-te o no? Sí. Però, anem a analitzar la situació. Saps què passa aquí? Que tots els estudis previs que s'han fet per a detectar el medicament se'n donen compte que l'han fet només en homes. Les Vull dir, en tota la història de la medicina, buscant medicaments així generals, ibuprofenos, antibiòtics, no sé què, s'han fet només en homes. No ho sabia, això jo. Els experiments. Ja que passa que les dones físicament són diferents. No, home. Llavors, Sí, que escolta. pega castanya. Claro que és diferent, tio. Claro, És que és totalment diferent. m'entens? Vull dir, Saps? hi ha un munt de coses, portem anys construint aquesta societat, i hi ha un munt de coses No s'han avançat. que han passat per alt i s'han de reconstruir, que es diu, no? Detectar en què han fallat i a partir d'aquí, doncs... Jo estic a favor de la dona sempre quan no s'abusa. Perquè hi ha gent que és víctima d'abusos, tant homes com dones. I està tot. Claro. Aquí en esta vida està tot. En esta vida està tot. Perquè hi ha dones que estan abusades, provetes. Sí. I hi ha homes que estan abusats. Que no tenen personalitat, les dones tenen més personalitat, i algun cop te punxen porten també. Llavors, Però això saps per què passa? respecte, per favor. Tinguem respecte per tot, ja. Perquè hi ha homes que tenen a la mare al costat i quan surten de casa Estan viciadets. se pensen que han Han de de ser el tindre mateix que- la mare al costat. I no pot ser. I si a aquest home l'han criat
que sa mare li ha tirat espardenyades, li ha fotut crits i tot això, és veritat, buscarà una dona Amb espardenyades i crits. Espardenyades i crits, perquè se pensa que la manera d'estimar és esta. És tu, Quines Vale? coses, En les dones també passa, però no parlem de les dones. Parlem dels homes perquè és el que podem arribar a entendre més. Claro. Nosaltres, No, nosaltres de les dones no hem parlat, respecte Claro. absolut a les dones i ja està. Bueno, sí que hem parlat, perdoneu, però el que volem és que hi hagi respecte absolut. Claro. Però per a tothom, vells, crios, dones, homes, tot. Tots estem aquí, els animalets, perquè tu saps la gent que abusa dels animalets, Albert. I de tot, que veig vídeos que has d'apretar a córrer i tot. jo mira, ho silencio tot això, violència, animals, ho silencio, no, perquè no puc, després no puc. m'agafa una cosa aquí a la panxa, Sí. això enganxa, la sensació esta d'adrenalina enganxa, però el pensament, company, això t'entra el pensament i han acabat, ara estem tu i jo aquí, per exemple, bé, i arribo, vaig en el patinet i em fico a pensar en això i m'agafa tristor. És veritat, A pell de caure. Claro, home. Sí, l'altre dia vaig veure un documental, mira si és així, a on la vida, a la selva, saps? Hienes, hi havia hienes, i jerarquia, la germana gran, i la mare criava, i aquella germana gran volia ser la reina algun dia. Pues saps què feia? Sa mare criava i ella se carregava les germanes. Tio, vaig tindre que canviar el documental, company, perquè tu saps el que és un bebè hiena, que allò, proveta, no res, allò era, mare tendré, bo, i la seva germana, com sa mare, li dia que no, vaig tindre que canviar lo documental, perquè puc veure a vegades coses, i encara els leons, per exemple, això és la hiena, però els leons, quan entren a un mandat, que es carreguen el lleó antic, el que fan és carregar-se a tots els fills d'aquell lleó, perquè no se li venguen algun dia i no vagin a per ell. Vull dir que la selva és duríssima, company. Jo ho veig això, jo veig coses a la selva que m'esgarrifo, ho saps? I això, doncs, és una selva, el que hem de saber és cuidar-nos entre tots. Però no cal anar més tan a lluna, mira els gats a vegades. Els gats. Seríem una gata que paria i veure com esclafava els gatets. Va, home. Mamà se desperta un dia i es troba No volia gatets. lo cap d'un gatet i ella repelant la sang que li quedava. No, tio, va, calla. Sí. Home. Animalades, Hòstia. No, home, animalades. Els Oh. gats. Ui. Però bueno, ja no estem en contra dels gats aquí, No, Però ja, a vegades te trobes situacions que com hi ha- en els éssers humans. Els éssers humans també... és la comparació que havíem de donar. No hi ha criminals que també... Exacte. Exacte. No hem de però juzgar això tothom pel mateix? No. Molt bé. Doncs això és el que hem volgut dir. la Tot naturalitza. igualtat. La finalitat és tots som iguals. Sí, home. I uns estem preparats per a fer les coses i uns altres estan preparats per a fer les altres. Claro. Vale? I tot, ja al està. final tot és feina i tota la feina és I entre digna. tots mos unim, home. I tots hem de tindre el mateix reconeixement. Entre tots mos unim. està. Però ni uns som més ni els altres són menys. Ni uns tenen més poder ni els altres són menys. Som tots hem naixut pel mateix puesto, i tots som igualets aquí. Respecte absolut a tothom. A tothom. I les dones han d'estar respectades, prometes, que han patit molt, company. Vale? Han patit molt. I au. Bueno, això ja quasi que estic acabant, Sí, no? Perquè jo, clar, vaig parlant, i quan em dones compte ja està tot fet, sents? Sí. Se sent el sorollet de les tisores, se sent? Sí. Bueno, el micro no, micro, no se sentirà. Sí, se sentirà. Sí? Marrambo. Sentes? Sí, se sentirà una mica, Sentiu? Sí, Escolta, si vols llevar-ho, aguanta el llevem, tapet. Si vols llevar el soroll de l'estisorada... No, que m'agrada. Que se sent... No em digues que no t'agrada, tu, això. Sorollet d'este. Que escolta'm, Què vols? hem parlat del Barça, tio. Avui? Barça-Newcastle. Avui, però clar, la gent vol el vídeo igual no el veu avui. És igual. Potser el Barça ja li han pegat una tamborinada. No, jo he d'arribar, que m'ha tocat el sorteig de semis. Sí, home. Si arribem a semis, jo vaig a veure el Barça. Va, Au, jo contra t'ho dic. l'Arsenal. Contra l'Arsenal, trobes? Sí, Barça-Arsenal. Uai, home, Barça-Arsenal seria molt duret, trobo, Vols que patissi. Home, sé que Arteta m'agrada molt, Tinc No és molt bona Arteta? defensa. Arteta. Arteta serà entrenador del Barça algun dia. Trobes? No sé, trobo que tinc aquesta sensació, li veig coses del Barça, guaita. Però, Flick, te vull a tu, te volem a tu, vull dir, mos encantes, mos encantes. L'altre, doncs, també li veig ganes a Luis Enrique de tornar al Barça. Sí? Li veig ganetes. Quan parla, se li posa l'ullet allò ploroset i tot. Sí, però Luis Enrique- Guardiola també. I no, Sí, no, Guardiola el veig més complicat, ja. Guardiola és massa barcelonista.
és massa, porta la sang, porta a dins, porta a dins. Entonces, claro, són gent sanguinària que s'emborren el club com si fos d'ells, allò. Entonces, aquí, saps? Manes un més que un altre. I per què no torna Guardiola? Aquí el que ha demanar. Si estan del Barça, per què no torna Guardiola? Perquè és massa del Barça? És massa fanàtic? És massa fanàtic. I ojalà tornés, Jo trobo que el problema de Pensa que Guardiola és Guardiola en aquest equip seria... Trobo que en un equip de jóvens, és a dir, no pots fitxar res, Guardiola, te toca adaptar-te en això, en el que tens al Barça. Jo crec que faríem feina com en Flick, que estem fent, ja ho saps? Ell s'estima tant el Barça que patix. Sí. Per Home, això se va quedar calvo, tio, en un any. Li ve Mourinho. patix massa. En un any, dit trau-lo... Se n'ha d'anar a 3 clubs sense pressió, tio. Allí no n'hi ha pressió. No n'hi ha pressió. Ell no en té de La pressió. temporada que va fer l'any passat, i li diuen, pues 100 milions d'euros. Més pressió que el City en els diners que s'ha gastat. És el Barça, el que li queda Claro, pressió. exacte. És aquella dona que no pot dominar. Sí. Sempre hi ha una dona, Sí. sempre hi ha una dona Sí. que no la pots dominar. No la vulgues agarrar, que et cagaràs damunt. Claro. Claro. Pues això és el mateix. Guardiola està a la discoteca ara. Guardiola? Guardiola està a la discoteca. No? Guardiola està massa... És Ara coneix on està, lo pòquer. És un Ara obsés. coneix on està, ara coneix l'altre, ara no sé quins, no sé quantos. Però Està obsessionat massa, home. la dona en la que Està? s'ha de casar, en la dona que s'ha de casar, que és el Barça. S'ha separat de la dona, ho saps, no? Sí, se va separar. Però perquè ella... Però tu m'entens la comparació que t'he fet o no? Sí, home. És la dona que M'entens o no no? podrà tindre mai. Exacte. No podrà dominar mai, t'he dit. En la dona que s'ha de casar no la tindrà mai. És el Barça. És el Barça. Però bueno, jo crec que Luis Enrique encara no ha acabat de dir-ho tot. Ell va acabar de dir-ho tot, ell va guanyar tots els títols, ho va fer tot, saps com ho diré? Però jo crec que aquí el que li queda una faceta a tancar és Luis Enrique. Li va faltar una segona Champions, no? Que va estar 3 temporades en Jo aquella crec delanterota. que li falta no tindre ningú que li pugui manar, com ara estigui al Paris Saint-Germain, que se'n va anar Mbappé i ha guanyat. Mana ell, allí. Sí, ara mana ell. Llavors aquí el Barça este és com Flick, mana Flick, saps? I encara et dius, vols dir que podrà millorar-ho això un guany, Flick? Qui ho ha tornat a millorar, I els delanters no li caben de fer gols, però busca segones línies. Sí, No sé, a mi... I ara que De Jong estava afinat, que me'l van carregar l'última vegada. Però va bé que sigui el banquilló, no? No, que està lesionat. Sí, pues que no jugui va bé, vull dir. Perquè vegi com va Marc Bernal, no? Però ara t'he de dir que anava una miqueta més De Jong. Anar una miqueta més, Ja no anava a comprar tant aquí i allà. Sí, però- Ja és que m'ho hagués escoltat. Sí, però no pot ser això. espera quan vindrà el Chelsea, espera quan vindrà l'Arsenal, espera quan vindrà... M'entens o no? Jo trobo que Marc Bernal ja està, ja li ha pres el puesto, company. Claro. Marc Bernal i Pedri junts és domini absolut del Barça. Però això ho vam dir, i això t'ho vaig dir. Què vas dir? A l'altre vídeo, tu no te'n recordes de l'altre vídeo que parlem i cridem Marc Bernal i la gent, no que no està bé, tornada de la lesió. No, que no està bé. Ho vam dir-ho, Dic, me espera't. recordo molt de Jong i Guaita. Però recordo de a Jong. De Jong lo vam fotre per ahir, tio. És molt. Però mira, no, nosaltres, jo miro Esport 3 totes les No, nits. sí, I li arrencanya, sí. però... Menos no David, soc David Bernabéu lo poc saber que no para de defensar-lo. David Bernabéu i un amic meu. Ne tinc dos. No, jo en coneixo un Jo també tinc dos. que el defensa molt. Dos que no el defensen tampoc, No el defensen. Però els agrada molt com és el jugador. No vol dir que els agrada sempre tots els partits. Ells ho veuen també que De Jong tots els partits no ho fa bé, home. Home, no. Però els agrada tant que no poden, no sé. És un peix bullit, que diuen. És un peix bullit. Hi ha algo més estopenca que un peix bullit? Li has de posar maionesa i viandesa. Pues, qui és la maionesa? Pedri, Veus? Olmo, Fermín... Veus com sí. Claro. Veus com sí. Sí. Pues jo, company, esta nit xerrarem, el Barça, trobo. Tinc unes ganes. I no tenia ganes de que em toqués a treballar al Paris Saint-Germain, ja ho saps? Jo sempre soc de que si hem de guanyar, guanyem els grans. Sí. Però, Txec, Però el nosaltres PSG... no som tan grans, ara. Últimament, el PSG mos està costant un munt. Nosaltres no som tan grans, Albert. Llavors, ara ens hem d'enfrontar a gent del nostre nivell. I és que la qüestió no és jugar contra els més bons, sinó arribar al més lluny possible. Vale? Jo prefereixo que mos toquen dos equipets així xorreta, arribar a semifinals i que l'Arsenal mos pega un baile, no que mos toque de bones a primeres el PSG. I jo també ho penso, això, però si et toca tot i ho guanyes, Ara, te també és sentes veritat, molt bé, també, també és veritat que si et toca el PSG ara i I el guanyes, l'elimines... home, doncs xales el triple, allò que si ja guanyes la Champions, clar, Però ja perquè teu patixes greus. més, ja patixes més. Però I clar, l'equip és que hem que- tingut estos últims anys... Enguany mos han arreat. Sí, i enguany El mos hem Chelsea, arreat. el Chelsea mos ha arreat i el Paris Saint-Germain també, però no ha arreat de dir és que hem estat allí i hem estat a punt de guanyar. No, és una arreada, Sí, Víctor, de arreada. lo pare. No, però no em deia res més. Doncs ara anava acompanyat, devia ser la mare la que anava. Allò antes,
de que estàvem parlant, que m'he perdut, tio. I per què ha tornat a passar Víctor? No volem parlar de Víctor, però passa un munt de vegades. Víctor vol que parles amb ell. Víctor, al final acabem Pica-li. parlant de tu, però no direm res més ja. Pica-li que vingui. No. Bueno, meu, ja estem bé, Bueno, escolta'm, no sé, en Víctor mos han perdut. No, home, el Barça, que mos hem arreat enguany mos han arreat. Mos han arreat. Tenim uns quants Han partidets anat que bé, mos han fotut. I en canvi el dia del... 3 partits mos han arreat, Company. Sevilla, No. Sevilla, Champions. Chelsea. París i Atlètic de Madrid, company. però La primera París part. va ser justet, París És va igual, estar però igualet. mos va fer en baixes, 3 baixes ells i nosaltres també, però Nosaltres en és baixes. igual. Però Los 10 últims partits mos va fer posar les sabates que mos toquen. Sí. I vam dir, jo no puc portar mocassins, jo he de portar xangletes i arribaré els mocassins, ho entens, no? Mocassins, busqueu mocassins. Ho entens, no? Sí, que t'entenc. Vale. Sí, que t'entenc. Nosaltres no podíem, vam enfrontar-nos contra un gran Paris Saint-Germain i mos va baixar al nivell dios de la terra, de dir, au, baixa, baixa. I el Venien de Chelsea guanyar també. la Champions. I el Chelsea també, company. I el Chelsea també mos va baixar, també, Albert. A matar. Però, I claro, venien de la Supercopa d'Espanya, guanyant el Madrid, clar, han guanyat el Madrid, i volien guanyar l'Atlètic sense baixar de l'autocar. I el bo és que l'Atlètic estava feia 2 setmanes que estava al batalló de sortida ja, en busca de destrossar-ho tot. Pues no es va agarrar en mitja part, 4 gols, Que els arbitrets pues, no ens van voler donar el golet aquell, no mos van ajudar massa. que aquell golet molt dones i ja passem l'eliminatòria nosaltres. Sí. Entens? Però bueno, jo em quedo amb la satisfacció de veure jugar al Barça com va jugar i això me dona ales a podem arribar una mica més a lluny a la Champions. I descansar de la Copa del Rei un any, pues, no passa res, que ja som campions de campeones. El rei, qui vol el rei? Qui vol el rei? Qui és el rei? Home, fa molts anys que va això, Albert. No, ja ho sé, però vull dir... No, home. Si la guanyem bé, però si no la guanyem tampoc Realment, és. qui el vol? Vull dir, ell el que ha volgut dir en paraules, jo les diré suaus, és que potser no mos fa falta tot això. Claro, No? claro. No mos fa falta el rei i la... Se pot dir la Copa, no? La Copa. La Copa És la Copa del Rei. d'Espanya. És que la Copa d'Espanya. El Generalísimo era abans. Claro, entonces el rei ve per Generalísimo, i llavors després tot està enxufat aquí. Claro, lo que està de turno li fica el nom a este. Copa del Rei. Claro. Copa del Rei. Jo, És com si ara... fa molts anys que no puc anar en contra d'algú que fa com si uns aquí anys. baixes un triangular i fiques, pues Copa Lluís, no? Abans, Copa Gervasi. No? Claro, però si fan alguna cosa, sí, no? Si fan alguna cosa per el futbol, potser, a veure, si fa, no? A vegades... se fa Torneig alguna Juanito, cosa, torneig sí. de Juanito. Juanito, de... Sagasta. Mestre Torres. Mestre Torres. Albert Joan. Però estos han fet. Claro. Claro. Agafa el micro, per si acas. És que estos han fet, el problema n'hi ha que els que porten coronita i tot això no han fet, saps? Ai, home, també deuen de fer alguna cosa, home. Home, mira, el rei t'he de dir una cosa, El rei va fer callar a Nanquell, a Sud-amèrica, ¿Por qué no te callas? A Hugo Chávez. Sí, ¿por qué no te callas? Check li va dir. Ahora, Check, que valen va ser, si va girar i li va dir, ¿por qué no te callas? En aquella veu. Sí, però Va fer algo va fer. Sí, algo a fer, però jo això ho miro en perspectiva i dic, hòstia, quina mala educació va tindre també, quin poc suc que una persona que mos representa tant... És que segur que aquell home es passava. I com ell era el rei d'Espanya i estava recolzat per la gentada... Era pesat, la de... Segur que es feia I pesat. allí el que estava parlant era Zapatero, allí. Saps? Perquè en aquell no parava de criticar Te'n Aznar. recordes, Te'n recordes, Home, claro. D'Aznar, de no sé què, i criticava Aznar. I Zapatero li estava intentant dir, bueno, vale, pares de criticar, estàs criticant Aznar, però Aznar està elegit pel poble d'Espanya, una mica de respecte, saps? Sí. I llavors aquell no parava de replicar, el rei, ¿por qué no te callas? Sí, però molt bé, Jo no ho vaig trobar malament, noeta. Aquell home estava pesadet, segur. Però bueno, escolta'm... N'ha fet de cair, home, Pues també ha anat... Escolteu-me, que també ha fet de bones, ha anat a l'Àfrica a caçar elefants i tot això. Pagant natros. Sí que estan en perill d'extinció. Pagant natros. Però no passa res. No passa res. No passa res. En cap han dit que ha anat xalant, també. Ha sigut un home... Xalador. Ha sigut xalador. I li han fet temor les dones. No ho sé, sí. Però diu que en tenia a Barcelona, allà, pues anar a veure... Ojo, no en tingués una per aquí baix i tot. Vols dir que no? No, això No? Això trobo que no. Aquí baix nosaltres som la Catalunya insòlita, company. Però no sé què, era molt viciós, Han A de ser- vegades lo vici El bici i la motet. i la motet. Nosaltres aquí baix estem molt tranquil·lets.
no enviéssim direccions ni GPS. Ja estem tranquil·lets. Estem parlant de Casa Real, ho volem, això? Casa Real. Casa Real, sou molt importants per a nosaltres, de debò. Han parlat bé, no? Han parlat bé, no hem dit res de l'altre món. A veure, han dit coses que es diuen... Salut! Salut! Dinero i amor i prosperitat. Vale? Està. Vale? No, perquè això les coses me fan temor, a vegades. Les coses me fan temor, a vegades. No, però nosaltres hem parlat amb molt de respecte. Sí. No hem dit res. Ai, per poc. Hem estat a punt de relapar-se, Hem parlat de temes més delicats, avui. Avui hem tocat dones, la dona, ben tocat, perquè no hem pegat canya, al revés, l'hem elevat. Hem elevat. El puesto on es mereix estar. Hem pegat canya potser una mica al rei. Hem elevat el Barça. El Barça es farà per avant, ara. Sí. I t'ho dic jo. Home, guanyarem la Lliga i... I lo que? Serena. I ho dic o no ho dic? La Champions? Home, xalaríem de guanyar. No he dit res, jo. Però hi ha gent molt bona, davant. Saps què? A la Champions més val no crear-nos expectatives per no emportar-nos una decepció. No, és que... El que sí veiem és que el Barça és el més constant de la Lliga, perquè si no, no aniria líder. Però és que no són expectatives, Enric. Una cosa és estar tu obsessionat i dir anem a guanyar Champions i t'il·lusiones i estàs allí intentant controlar-ho tot, llavors t'emportes patacada. Però tal com estem fent les coses, estic tan tranquil... Sí, jo preflic, tan tranquil que, encara que passi el que hagi de passar, però jo sé que guanyarem la Champions. A mi Flick me dona molta calma. Jo sé que som el millor equip del món, Jo ho sé, tio. Sí. I quan estàs tranquil, les coses te venen tot sols. Sí, però escolta'm, no hem parlat d'això, ni del president Laporta, ni de Font, tio. Esta setmana són eleccions. Perquè està la societat dividida, Perquè ho has vist, que reparteix paquets, que està molt en Víctor. Perquè estan cansats de la porta, Estan cansats de la porta perquè són de la grada d'animació i la porta de la grada... Jo no aniré a favor de ningú, però per a mi la porta pot fer coses dolentes, però és com un talismà, pel Barça. Que hagi arribat a la porta, ha guanyat, se n'ha anat, va perdre... No, és com aquell alcalde que porta 30 anys del mateix poble. Que sí que... Sí. Pues és el mateix, Sí que pot... Home, però també hem de veure coses detrás, Sí, home, claro. Però, i el de Xavi, tu trobes que Xavi enganyaria? Que has sentit el que ha dit Xavi? És que Xavi... No, però Xavi apoya Font, home. Apoya Font. Passa que Font, ja et dic, no m'agrada. Jo no parlo mai. Xavi és... No parlem dels altres, parlem de nosaltres. I escorcollem-nos a nosaltres, no peguéssim canya als altres, per favor. Deixeu anar als rivals, No hi ha rivals. No critiquéssim, El rival ets tu mateix. Font, no critiquis, home. Però està cego en la porta. Està cego, deixa-la estar. El consell que et dona com a barcelonista, deixa estar. Deixa estar a la porta. Parla del que faràs tu. I Xavi, el que té Xavi és que... Me sap molt de mal de Xavi, això. No, però és que dins del camp ha sigut el millor migcampista de tota la història. Però fora del camp és un peix bullit també, tio. No ho sé, Mira, De Jong jugant és Xavi fora del camp. No me'l puc carregar. No, però és que és com a personalitat, tio, home. És lo típic que arriba... És que tu vas veure la xarra aquella motivacional que els fa als jugadors. Bueno, chavales, si ganamos un partido... os pago una cena, donde queráis. Tío, i en lo poc garbo, no té garbo, tio. De motivació. A mi m'agafa depressió sentint a Xavi, és que és veritat. És veritat, si fos un tio més alegre, aniria a favor de la porta. M'he de trobar Puyol. Andorra. I li vaig demanar una foto que no demano mai a ningú. Si mai veus este vídeo, Puyol, me veuràs. Li vaig dir, per favor, necessito demanar-te una cosa. I la meva dona, no, que van les ciguetes i van la... Escolta'm, tu a mi m'has vist mai demanar això? I mira, parlo de la porta. I em poso de cara de gallina, com pot ser això? Escolta'm, de la porta jo, de Puyol. I estàvem en un puesto i me'l trobo. I dic, has de fer una foto amb mi. I no vaig poder aguantar. Li vaig tindre que dir una cosa. Què li vas dir, Puyol? Sí, home, li vaig dir, Puyol, tu hauries de ser el segon entrenador de tots els entrenadors del Barça. I això és un piropo. Perquè, per a mi, ell seria el que posaria la madura, el respecte, els principis bàsics, tot el del Barça, de veure un a la Junta i dalt, que transmetissin això, i encara un altre... Però els valors de camp ha de ser Els valors del Barça i de la Masia són Puyol. I Puyol ha estat poc a la Masia. Però és Puyol. Sí. I Puyol, jo li vaig dir, tu hauries de ser... Diu, xic, calla, xic. Va dir, diu, que no veus com se queden tots calvos o què? No, calvo, no, mira quina melenada tinc jo. Dic, vale, au, adiós, i adiós. Puyol, fill meu, hauries de ser tu, el president, l'entrenador, segon entrenador i tot, tu ets la persona més humil que al món i te ho mereixes tot.
I les... T'estimem, Puyol. No li vaig dir de tallar-li les grenyes, també? No, perquè jo no li vaig dir ni que era peluquer, ni li vaig dir res. No, jo no li vaig dir res. Jo encara ho sabrà, que li arribarà este vídeo. Si li arriba este vídeo a Puyol, se'n recordarà. Mos vam trobar a una botiga i jo li vaig demanar un autògraf. I ell, tot simpàtic, m'ha dit, i tant que sí, com el que veiem al camp de futbol, que veiem la humanitat tranquil·la, la humilitat i tot allò. Grande Puyol. Este vídeo s'acaba en un homenatge a Puyol. El gran Carles Miguel. Sí, company. Sí, ho tinc clar. Vale? Vale, company. Ho tenim clar, això? Estem acabats ja? No m'has ensenyat com va quedar el cabell. Te l'ensenyo, home. Mira. Mira que guapo estàs. Mira que guapo estàs. Ja que t'he llevat volum. Sí. Estàs massa capet, veus? Ara peguem una volteta, tu no et veus, però No la em gent... veig, no em veig. La gent té bona. Mira, ja tornes a veure. Mira, No és saps el igual. xiste aquell? Quin? Que s'escapen d'un centre que no estaven bé, però veus? Un estil Pere Mata. Sí, Saps? sí. Estil Pere Mata. Ojo, però n'hi ha que estan més bé que segons... Sí, però no, estos provets estaven desorientadets, saps? I Chequi no anaven caminant per el Riomar mateix, per les dunes, i Chequi es troba un espill, lo de davant. Mare. Chequi es troba un espill i es mira i diu, diu, esta cara me resulta familiar. I llança. I l'agarra el de detrás. Diu, mare meu, no veus que sóc jo, què? Se va mirar ell i diu, no veus que sóc jo, que este... Estaven desorientadets, Claro. Però això no és perquè no estiguessin afinats, això era el sol, home. Va. Gràcies. Au, adéu-siau. Adiós. Adéu, Gràcies per tot. Adéu.